Cal minimitzar els riscos, independentment que l'accés a la fase 1 ens permeti un cert alliberament de les restriccions establertes des que va decretar-se l'estat d'alarma. L'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, recorda que l'èxit en aquesta nova fase depèn de tots i que cal ser un exemple per al país. Tarragona és la primera capital de demarcació catalana que completa el primer tram de la desescalada. És l'hora de la responsabilitat individual, de que cadascú es posi al cap com és d'important allò que faci per poder seguir caminant endavant, com a ciutat i com a societat. Se'ns obre una finestra d'esperança, aprofitem-la, però no perdem en cap moment de vista que el nostre principal objectiu ha de seguir sent evitar els contagis. El consistori demana que la població utilitzi la mascareta al carrer com a mesura de prevenció i per respecte als professionals sanitaris i les famílies que han patit pèrdues personals. A més, ens recorda que no ens podem relaxar per evitar més contagis. Des de la delegació del govern a Tarragona creuen que és l'hora de la prudència. El territori tampoc pot permetre's cap pas en fals. És el moment de la cautela. És aquell moment on la responsabilitat de tots i totes podrà fer que sigui un èxit passar a la següent fase del desconfinament. Tothom ens mira com a referents a nivell de país, ens miren de com anirem nosaltres superant aquesta primera setmana de la fase 1 de desconfinament. És un repte, però alhora també una esperança. Tant Ricomà com Peris insisteixen en el repte del Camp de Tarragona com a referent cap a la sortida de la crisi sanitària.